El meu fill tenia res, un anyet. Amb el poc temps de néixer, doncs, el braç aquest se'n començava a carregar, el notava tens, la mà em tremolava i jo em pensava, doncs això, no? Típic, que era que el nen se'n dormia aquí. Jo veia que cada vegada em costava una miqueta més fer les coses, no? I que la mà em començava a tremolar. La Montse és una pacient diagnosticada de malaltia de Parkinson, va ser diagnosticada abans dels 40 anys i tenia els símptomes clàssics de la malaltia. Tenia lentitud, rigidesa i una mica de tremolor. La malaltia de Parkinson és una malaltia neurodegenerativa que és crònica, que no tenim un tractament adequat per curar-lo, podem millorar-la, això és veritat. I potser el problema és que quan la diagnostiquem arribem tard, quan ja hi ha més del 50% de neurones destruïdes. Vaig haver de deixar de treballar, de conduir. Jo estava molt contenta, treballava en una escola des de fa 20 anys. Si no em podia fer càrrec de mi, evidentment no em puc fer càrrec de 20 nens de 3 ni 4 anys. La Montse ha rebut tractaments farmacològics i també ha estat operada amb una cirurgia d'estimulació cerebral profunda que en les fases més avançades de la malaltia ajuda a controlar la simptomatologia i millorar la qualitat de vida dels pacients. I la veritat és que m'ha anat molt bé, perquè bueno, l'últim any és que ja no em podia ni moure, no? El simple gest d'això de creuar les mans, no podia creuar les mans, no em podia moure el llit. Amb el projecte HIVA el que pretenem és un diagnòstic l'abans possible. Volem saber si, contestant unes preguntes, som capaços de dir que aquesta persona té un alt risc o no de Parkinson. Esperem que, diagnosticant cada cop abans els pacients, puguem alentir o frenar aquest procés de neurodegeneració. La veritat és que el grupet que tenim som gent molt maca i estàs en un lloc on la gent està com tu, no? Llavors, algun dia tu tens un dia una mica de bajón, ho parles, la gent t'anima, no? I la veritat és que jo estic molt contenta.